què sé, per què escric? Doncs no ho sé per què escric, doncs perquè és que no sé fer res més. Clar. A mi m'agrada escriure, però dintre d'això, doncs, m'agrada... Bueno, a mi m'agrada molt la poesia, m'agrada molt la novel·la, però m'agrada molt la història, també. El que passa és que jo, per exemple, escriure ficció, que és el problema, no sóc bo, o no sóc prou bo, no sóc prou bo, així com amb altres temes jo m'hi veig i m'hi trobo i d'allò. La novel·la, fer una novel·la amb cara i ulls, no... Vull dir, per molt que m'hagin donat un premi i tota la història, però devien haver pres alguna cosa, però no soc, o sigui, no soc un novel·lista ni soc un poeta, tampoc. No vol dir que pugui fer un poema que estigui bé, però això no és ser poeta, això és ser un bon artesà. Fonamentalment és que jo m'ho passo bé escrivint i com que m'agrada escriure i necessito escriure, doncs, bueno, això és com la marca del dit de Déu al front, m'entens? I quan et toca el dit al front, doncs ja estàs perdut. No pots demanar parers ni històries, ja estàs marcat, ja. I escriure, suposo que com altres coses, suposo que com pintar o com el que sigui, vull dir, quan és realment una cosa que no és una distracció, sinó que és un... Cadascú ha de fer el que ha de fer. Hi ha un llibre que és el Bhagavad Gita, que la traducció aproximada és el Cant del Benaurat, i que forma part del Ramayana, que és un dels llibres sagrats de l'Índia. Bé, doncs el Bhagavad Gita, en un moment determinat, parla a Krishna i diu que segons ell hi ha diferents tipus de persones, no? Hi ha, per exemple, el qui neix guerrer. El qui neix guerrer, la seva tasca a la vida és lluitar. El qui és savi, doncs la seva tasca a la vida és estudiar, etc. No? I el que ve a dir és que a ningú li ha de saber greu fer allò que està destinat a fer, i és que ho ha de fer, i llavors quan el que li condueix el carro, diguéssim, a l'auriga, no? Li diu que, home, però com ha de lluitar? Ell és guerrer, però com ha de lluitar si al seu davant té cosins, té familiars? I el Krishna li diu que no, que el deure d'un guerrer és lluitar i que ell no ha de tenir, o sigui, no s'ha de preocupar ni de si mata a qui mati o de si mor, que no, que allò és la seva feina. Bueno, doncs jo vinc a dir el mateix, vull dir, la meva feina és escriure i ja està. I si el que jo escric doncs agrada a molta gent, doncs ho celebro i millor, perquè, bueno, doncs m'agrada, em gratifica. Però si no ho llegeix ningú, doncs, bueno, perquè la meva feina és escriure i ja està. Tothom, suposo que tothom que escriu, l'aspiració és que se'l llegeixi, perquè, clar, vull dir, escriure per un i fotre-ho en un calaix, vull dir, també és molt trist. O sigui, perquè l'escriure és una cosa que es projecta en fora, i clar, si ha de quedar reduït en un calaix, doncs, bueno. Però, bueno, en principi, l'escriure, doncs és una tasca, i és una tasca a la qual estàs cridat, i si estàs cridat no tens altre remei que fer-ho, i ja està. En realitat té més de condemna que de premi. Per tant, recomanable a ningú. Ara, si algú et diu vull ser escriptor, doncs així que Déu t'empari. Clar. Sí, clar. Perquè, home, calés és molt difícil que en guanyis, perquè de García Márquez i tal n'hi ha un per cada 100.000 dels que ens hi dediquem o més. Per tant, que Déu t'empari.